Hola, què tal? Com esteu? Com ho porteu? Seguim aquí des de Baraca i Te de Tartúlia proposant-vos suggeriments i idees per remenar per internet i continuar gaudint de totes aquestes propostes, d'aquest pou sense fons, de coses meravelloses, també en l'àmbit de la música, que ens facilita precisament les xarxes. I avui us proposo un retorn a Johann Sebastian Bach. Us proposo un retorn a Johann Sebastian Bach i concretament als concerts de Brandenburg. Són aquests concerts que Bach va escriure en aquella etapa curta però intensa que va passar vivint a la ciutat de Köthen, a l'Alta Saxònia, en un lloc perdut de la mà de Déu, un lloc, un indret d'aquells que està enmig d'en lloc entre Leipzig i Prússia i Berlín. I en allà Johann Sebastian Bach va passar alguns dels moments potser més feliços de la seva vida, o com a mínim, així ho reflecteixen les biografies, especialment en els primers anys que va estar treballant allà al servei del príncep Leopold, un amateur de la música, del que sabem que tocava el violí, que va tenir el caprici de tenir una orquestra de luxe en un palau d'un principat més aviat petit. Per tant, hem d'intuir que una part important del pressupost d'aquest principat anava destinat a pagar les nòmines dels músics que va dirigir Johann Sebastian Bach. I va ser en aquest context on Bach va viure alguns dels moments més importants de la seva vida, sobretot la pèrdua, la mort de la primera de les seves dones, Maria Bàrbara, la mare dels set primers fills que va tenir i també on es va casar amb la soprano Anna Magdalena, que és la soprano que esdevindria la seva segona esposa, amb qui es casaria encara no dos anys després de la mort de Maria Bàrbara. El príncep Leopold sempre va ser un home que va saber impulsar la música en el context de la cort, però això no va voler dir que va restringir la seva feina exclusivament al príncep Leopold, i és que sabem que va fer alguns viatges, alguns al costat del príncep Leopold, que per raons de salut va visitar la ciutat de Carlsbad, ciutat balneari, que avui recordem amb el nom en txec, Carlo Vivari. Sabem qui va estar l'any 1718 i l'any 1720, també sabem que l'any 1719, eh, per raons desconegudes, molt probablement per comprar algun clavecin nou per la cort de Köthen, Johann Sebastian Bach va visitar la ciutat de Berlín. I és aleshores quan eh, intuïm que va contactar amb el margraví de Brandenburg. El margraví de Brandenburg, la la, la denominació de margraví eh, vindria a ser l'home de la marca, nosaltres en diríem el marquès de Brandenburg. Doncs bé, aquest margraví era precisament l'oncle del futur rei de Prússia, Frederic el Gran. No sabem ben bé les circumstàncies, però sí que quan agafem el, el manuscrit que Bach ens ha deixat, resulta que en aquí hi trobem precisament una dedicatòria en la qual Bach ens explica moltes coses. I la primera cosa que ens interessa d'aquesta dedicatòria dels concerts de Brandenburg és precisament la data. Està signat el dia 24 de març de l'any 1700 21. Per cert que aquell dia Johann Sebastian Bach acabava de fer 36 anys. Precisament en aquesta dedicatòria escrita en francès, tal com marcava l'educació de l'època, Bach explica que ja fa un parell d'anys que es va sentir molt feliç de rebre la insinuació per part del margraví de Brandenburg de tenir obres escrites per Johann Sebastian Bach. I això fa doncs que en aquella data, el 24 de març de 1721, Johann Sebastian Bach fes una recopilació de sis concerts, tal com ens a la portada del manuscrit escrits per molts instruments. No sabem si Johann Sebastian Bach va escriure tots aquests concerts, aquesta col·lecció de sis concerts expressament per enviar-los al Margraví de Brandenburg o simplement el que va fer va ser una selecció dels concerts que prèviament havia escrit pel príncep Leopold, que els envia al Margraví de Brandenburg per veure si li agraden o no. I una altra dada interessant que ens explica en aquesta dedicatòria és que d'una manera molt amable, Johann Sebastian Bach suplica molt humilment a vostra altesa reial de que tingui la bondat de continuar amb, amb les bones gràcies vers la seva persona i el persuadeix de que, eh, vaja, que no li faria res més il·lusió de que el tornés a contractar en unes ocasions més dignes. No sabem dos anys abans com van ser les circumstàncies amb les que Bach va tenir la possibilitat de conèixer i contactar amb aquest margraví de Brandenburg, el margraví Christian Ludwig, però en qualsevol cas sembla que Bach s'està oferint per fer música per l'acord pel Palau d'aquest mar graví. Sigui com sigui, aquí tenim aquests sis concerts... que avui recordem com a concerts de Brandenburg. Diguem que la ironia és que ni el mar graví ni les partitures... mai van passar per la ciutat de Brandenburg. Simplement, el mar graví de Brandenburg vivia a Berlín. Tampoc sabem quina va ser la reacció del, del mar graví. No hi ha cap document que ens en parli. Per tant, hem de sospitar que, si hi va haver una carta d'agraïment s'ha perdut. I si no hi va ser, aleshores pensarem que potser el Margraví, la música de Bach, no li va interessar massa. Però tot això és pura especulació. Jo crec que ara el millor que podem fer és sentir els concerts de Brandenburg. Us proposo una gravació molt bonica que es va fer entre el 23 i el 26 de març de l'any 2000, precisament al Saló dels Miralls, el preciós Saló dels Miralls del Palau de Köthen. El Saló dels Miralls era l'espai on en els temps de Bach i del príncep Leopold es feien els concerts. Els Miralls els van afegir al segle XIX, però en qualsevol cas és un lloc preciós i on de ben segur, en aquells anys d'estada de, de, Bach al servei del el príncep de Köthen, aquests concerts van poder sonar en aquella mateixa sala. Per tant, una gravació que a més, si us heu fixat en les dates, és just pocs dies després, dos dies després de l'aniversari de Johann Sebastian Bach. És a dir, que estem eh, davant d'una gravació d'aquestes memorables en un espai històric i, a més a més, a càrrec de l'orquestra barroca de Friburg de Brisgovia, o de Freiburg, eh, que dirigeix von der Goltz, que és el seu concertino, i que, a més a més, és una orquestra amb criteris històrics, amb una qualitat extraordinària, i reproduint les instrumentacions tal com Bach les va dissenyar per cadascun dels sis concerts. Trobareu els enllaços a cadascun dels concerts sota les imatges sota aquest vídeo, al peu del vídeo, com de costum, i l'única cosa que em queda desitjar és que acabeu de gaudir d'una bona audició de la música de Bach i que aquests dies de confinament s'acabin el més aviat possible i com ja us he dit en altres ocasions, ens puguem retrobar en viu i en directe, que és indiscutiblement la millor manera que sigau feliços amb la música de Johann Sebastian Bach